No ens va anar bé per moltes raons, per una molt important, i és que nosaltres no vam treure els vots que volíem treure. Aquesta és la primera raó, perquè si no sempre acabes justificant amb els altres, però la veritat és que nosaltres no vam treure els vots que volíem. És veritat que alguns vots se'ls van perdre per explicitar jo clarament que jo era favorable a la independència, i llavors hi ha gent que diu doncs no el votaré. Però a més jo crec que es va donar una situació molt estranya, que és un enfonsament espectacular del Partit Socialista de Catalunya, no? I això va donar que Barcelona en Comú va tenir prou força per treure'n 11, no? Perquè això que nosaltres baixaríem i que trauríem un resultat ajustadet ja es veia venir, però la veritat és que la irrupció de Barcelona en Comú ha sigut molt forta, perquè jo crec que és bastant insòlit que un partit com el socialista, que havia arribat a tenir 20 regidors, passi a tenir-ne 4. No? És un fenomen especial i que s'ha produït i que ens ha de fer reflexionar a tots, perquè això denota que la política canvia, que hi ha coses que canvien i que si no estàs atent et passa això, que perds unes eleccions.